Ens trobem a la segona sala del museu, on hi fem exposicions sempre en el marc de la farmàcia Balvei. I actualment hi tenim l'exposició Tot depèn de la dosi, que es podrà visitar fins al 25 de maig d'enguany, i en una miqueta expliquem i mostrem diferents estris i aparells que serveixen per la dosificació de medicaments. Es divideix en diferents àmbits segons el tipus de via d'administració d'aquests medicaments. Des de la via oral, tot el que serien culleradetes, gotes per dosificar amb comptagotes, etc. Els injectables, diferents tipus d'injeccions, i en acabat la via tòpica, que seria on hi ha molts més estris per administrar aquests medicaments, ja que abarca des de la pell, mucoses, etc. De l'exposició és molt curiós el fet de que, tot i ser dosificadors antics, alguns d'ells tenen un centenar d'anys, es pot veure com molts d'ells actualment són vigents i s'assemblen. N'hi ha alguns que sí que han canviat, sobretot han canviat molt els materials, però les formes i l'ús d'aquests dosificadors, malgrat els avanços tècnics, etc., avui encara els fem servir. Alhora que també pot permetre recordar allò que havies vist a casa l'àvia o que s'havia fet servir fa uns anys.